Aquest dijous, 7 de maig, s'ha obert al trànsit la part afectada per les obres de millora de l'accés viari de l'antiga carretera comarcal C44 a l'Hospitalet de l'Infant que van començar al gener. Així, doncs, els vehicles ja poden circular per la via principal sense haver d'utilitzar el pas provisional alternatiu que es va habilitar al vial contigu de la Porrassa. No obstant això, encara falten per enllestir alguns treballs relatius, per exemple, a la senyalització, l'enllumenar, la jardineria o la instal·lació de mobiliari urbà. Per aquest motiu, s'ha de regular regular el trànsit en determinats moments. L'objectiu de les obres és no només millorar l'accés principal a l'Hospitalet i la connectivitat del poble amb les urbanitzacions Infant, Corralets i La Porrassa, on s'ubicarà la futura estació de trens, sinó també integrar aquesta part de l'antiga carretera de Mora en la trama urbana. Amb aquest projecte, que és a punt de finalitzar, l'Ajuntament també vol millorar la imatge de l'entrada principal al poble, fer que tingui aspecte d'avinguda urbana i millorar la circulació de vehicles i vianants en aquesta zona. Al tram de més de 250 metres de longitud afectat per les obres, s'hi ha habilitat una calçada per a la circulació dels vehicles amb dos carrils, un per a cada sentit de circulació, separats per una mitjana verda, voreres amb arbres a banda i banda, i també un espai per a l'aparcament en línia a cada costat. Quan s'acabin totalment les obres, els ciutadans podran gaudir també d'un carril bici a un dels costats que properament s'enllaçarà amb la xarxa de carril bici actualment en construcció, i també podran disposar d'una nova zona verda amb parc infantil a l'entrada de la urbanització Infant que articularà els nous accessos separant els dos sentits de circulació. Aquestes obres van ser adjudicades a l'empresa Servidel SLU per un import d'uns 632.000 euros. Per sufragar el cost d'aquests treballs, l'Ajuntament compta amb la subvenció que li ha atorgat la Diputació de Tarragona en el marc del Pla Especial d'Inversions Sostenibles.